Soc monitora de menjador i estic al dia a dia amb els nens i no només els explico com pelar una poma o com estar al pati, sinó també els dic que han de compartir les coses, quins són els valors d'estar en un grup, de conviure en un grup. Des de l'àmbit de programes socioeducatius portem a terme projectes com reforç escolar, promoció de la participació ciutadana, promoció d'un envelliment actiu, promoció de la salut comunitària, és a dir, projectes que en últim terme intenten millorar les condicions de vida de les persones i de la societat en el seu conjunt. En l'àmbit de formació, ens en cuidem de capacitar les persones per exercir la seva tasca professional en l'educació en el lleure. Un exemple seria doncs, aquelles dones que estan fora del mercat laboral i gràcies a la nostra formació obtenen un títol que els hi permet treballar en els menjadors escolars. Fa molts anys vaig començar, quan era molt jove, i per mi la veritat és que ha estat molt important perquè ha representat un creixement personal i professional molt important. He crescut amb la Fundació Pere Tarrés. A mi m'agrada la meva tasca perquè estic facilitant el dia a dia als estudiants i al professorat a fer millor la seva feina. Soc la mare del Ramon i l'Helena. Els meus fills van a la Fundació Pere Tarrés des de que tenien 4 anys i ara resulta que ja en tenen quasi 14 i 15 i ja estem en plena adolescència. Els porto a la Pere Tarrés perquè em dóna confiança, perquè estic tranquil·la, perquè sé que aprenen, perquè sé que tenen uns valors que ens agraden a casa i que compartim i que són molts anys ja d'estar junts i que m'han donat molta tranquil·litat, la veritat. Cada cop estem més amb el 2.0 i la veritat és que és molta satisfacció poder treballar doncs, en un lloc on veus que la teva feina doncs, dona un resultat. I el que m'aporta la meva tasca en el dia a dia és la satisfacció, el gust per poder dedicar-me a l'acció social, a la transformació des de l'educació en el lleure. El poder que té l'acció de l'esplai, la transformació des de l'esplai per milers d'infants, adolescents i joves amb els que treballem dia a dia. Crec que en els moments en què estem vivint ara és molt important que els infants i joves i les persones aprenguin a conviure amb el medi i que aprenguin doncs, quins són els principals valors que han de respectar per tal de que el nostre planeta, la Terra, doncs, pugui ser millor en els propers anys i els nostres descendents puguin gaudir del mateix que hem tingut nosaltres o que van tenir els nostres pares. Una feina apassionant, sobretot perquè treballem amb un munt de nois i noies que venen amb molta vocació, una vocació fonamentada en transformar la societat. I en els moments que estem realment és magnífic veure com poden sortir al món amb unes competències professionals que els donen recursos perquè la gent pugui viure millor. Porto tota la vida a l'esplai. Primer vaig començar com a nena i ara sóc monitora. És un regal poder brindar aquesta oportunitat a nens actualment i és un regal que em van brindar els meus monitors a mi durant molts anys. Per això crec que és un projecte de vida per moltes persones com jo i per molts monitors que dissabte rere dissabte estan fent viu l'educació en el lleure. Estan fent viu un projecte que ajuda infants i joves a créixer com a persones.